Avui és divendres i per la qual cosa ens toca parlar dels nostres animals de companyia. Mascotes són els protagonistes. I a més, al final del programa tindrem una sorpresa que us agradarà, sobretot als amants dels animals de companyia. També en parlarem de plantes, com sempre. Ja sabeu que al Jardí de Carles Herrera el fil conductor són les plantes i les flors. I hem afegit les mascotes, els animals de companyia, que també són molt importants per nosaltres, però només es parla els divendres. Doncs bé, si us interessa, endavant. Comencem un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Avui, a la secció dedicada als nostres animals de companyia, a les nostres mascotes, tenim una visita superimportant per la tasca que fa per aquests animalots. Es tracta de la Nila Ripoll i és representant de la Fundació Altarriba, no? Sí. Que veig que feu una tasca superimportant. Molt important. En parlarem. La primera pregunta que et faig, que normalment li fem a tots els convidats que venen en aquesta secció, un animal de companyia és més que una mascota per tu? Evidentment. Un animal de companyia no és només un animal de companyia, sinó és molt més. Sobretot per la gent gran, per les famílies amb nens amb necessitats, és un més de la família. És un ésser viu que té les mateixes necessitats, tant alimentàries com de descans, com de veterinari, que pot tenir qualsevol persona. Sí, per tant. És un membre més de la família. I, de fet, cada vegada s'utilitza més l'animal, en aquest cas els gossos, els gats no tant, amb teràpia assistida. Tant per la gent gran, en les residències d'avis, com inclús pels hospitals, perquè està comprovat que els gossos que estan adequadament ensinistrats doncs ajuden a pujar a la moral, a sentir més feliços, a fer-se sentir més feliços als nens, a millorar sobretot els processos que potser són molt, molt durs pels nens estan als hospitals o inclús pels avis també a la mobilitat de les mans i fer una mica d'exercici. Molt bé. Què és Fundació Altarriba? Fundació Altarriba és una entitat privada que es va fundar el 1998 amb la finalitat sobretot de promoure, millorar i protegir els drets dels animals i evidentment millorar-los. Amb el treball que fem procurem millorar dia a dia els drets dels animals que ho necessiten, evidentment. Vosaltres teniu un servei de veterinari, també. Tenim el servei de veterinari solidari Aviam, que el vam obrir perquè sabem que amb els temps de crisi que corren, moltes famílies no es poden ocupar dels seus animals com els animals es mereixen. Aleshores vam decidir obrir aquest centre veterinari amb uns preus molt assequibles i a part d'aquests preus assequibles també tenim l'ajuda peluda, que és una ajuda que oferim a famílies amb necessitats econòmiques i també a les famílies que han adoptat. Per tant, promovem les adopcions. Creiem que és molt millor sempre adoptar que no pas comprar un animal. Fantàstic. Ja saps que a la nostra secció d'animals de companyia tenim una consulta veterinària, que tenim el doctor Héctor Arias, que cada setmana ens dona doncs, uns consells molt pràctics sobre els nostres animals de companyia. Hola, doncs avui el que farem és una visita al Cookie, que és un cadellet de bulldog francès de 4 mesos i mig, i el motiu de consulta és que comença a tenir problemes de pell, es rasca molt, i això doncs, provoca també bastant de neguit tant al cadellet com a la propietària. Hola, buenas. Hola. ¿Pasamos con Cookie? Sí. Venga. Vamos, Cookie. Corre. Cookie. Corre, corre, vamos. Corre. Venga. Vamos. Venga, vamos. Venga. Hola. ¿Te lo pongo aquí encima? Sí. Vamos, Cookie. Muy bien. Mira quién está aquí. Mira su amiga. Muy bien. Bueno, pues, ¿qué le pasa? Bueno, venga, a traértelo para lo de la vacuna. Y que se está rascando. Se está rascando bastante esta zona de aquí. Y entre los dedos también. Sí, esta patita, ¿verdad? Sí, aquí, todo está de allí. Bueno, y esto también te quería comentar, esto del ojo. También, la zona mancha. Del pliegue. Vale, se rasca mucho entonces, ¿no? Sí, se lame más bien. Se chupa, sí. Y se lame bastante.
De acuerdo. ¿Desde cuándo más o menos ya? Lo de las patitas, esto ya lo tenía hace más tiempo, sí. Lo de las patitas, ¿desde cuándo? Lo de las patitas, no, hace unas semanas o así. Vale. Por lo demás bien, ¿no? Todo sí, come bien, demás, está contento. Sí, está contento, muy bien, muy bien. Come bien, todo bien. Las cacas normales también. Sí, sí, sí. Lo único esto, lo de la piel. La piel, que es lo que me preocupa, sí. Y ahora esto entre los dedos también. Tiene aquí este, entre los dos, estos dos dedos, este espacio digital, ¿no? Sí. Además el pelo está, de hecho está toda la piel teñida, está un color sí, más oscuro. Se la ha oscurecido. Y seguramente aquí está creciendo una bacteria o una levadura que vive en la piel y normalmente cuando hay un sobrecrecimiento pues la piel cambia y tiene este aspecto, este color más marrón. Entonces ahora lo que haremos es tomaremos unas muestras de piel y miraremos a ver si en el microscopio comprobaremos si tiene pues, un sobrecrecimiento o hay una infección o los de aquí detrás están mejor, sobre todo ahí. Espera. Okay. Aquí. Ya está, normal prácticamente, sí. Ya está. Ya está, ok, ya está. A ver, y miramos un momentito. Anda, lo que te has encontrado. Muy bien, pues vamos a tomar unas muestras y después lo miraremos en el microscopio. A ver, pues vamos a ver la patita. A ver, Cookie. Aparte esto produce mucho picor y es bastante, bastante molesto. Ya, a veces pueden llegar a ir cojos por... Y luego se lamen y agravan todavía el más problema. Más todavía, sí. ¿No? Eso es bastante típico de estas razas de bulldog francés, boxer también. A veces hay una causa alérgica de base. Pues vamos a ver si hay algún parásito o a ver cómo está. Entonces vamos a rascar un poquito la piel. Tiene que hacerse un rascado hasta que sangre un poquito, y, pero bueno, es un momentito. Ya está. Ya, Cookie, ya. Pobrecito, pobre. Ya, cariño. Sí, vale. Los dedos ya está. Sí, sí. Muy bien. Ya. De acuerdo, pues ya los tenemos, ¿eh? Sí. Y en esta zona de aquí sigue habiendo este parásito, el Demodex. Sí. Lo que pasa es que está mucho mejor, en una cantidad mucho más pequeñita. De hecho, solo hemos encontrado uno. Vale. La otra vez había mucha más cantidad. Entonces, esto quiere decir que todavía no lo podemos vacunar, porque sería contraproducente, podría empeorar todavía más o que incluso se extendiera. Le volveremos a poner esa pipeta que ya se le había puesto antes, que sirve para eliminar el parásito. Y en las otras zonas, los deditos, lo que tiene es lo que habíamos comentado, hay una pododermatitis por malasecia. La malasecia es una levadura que vive en la piel, que forma parte de la flora de cutánea, y en según qué situaciones pues hay un crecimiento excesivo, y este crecimiento le produce sobre todo picor al animal. Entonces ellos se lamen, el hecho de lamer predispone que todavía crezcan más, y es como un círculo vicioso. Y él no para de lamerse. Exacto, y se pone peor. Entonces, lo que haremos aquí es lo limpiaremos dos veces al día con una solución desinfectante. Como que un suero fisiológico. Sí, parecido, es clorexidina. Vale. Y después le pondremos una pomada, que es un antifúngico. Y nos volveremos a ver para revisión unos días, a ver cómo lo tiene. Muy bien, Irene. Vale. Suposo que teniu un munt de projectes en marxa, no? Moltíssims projectes i molts més que en volem fer. Tenim, per exemple, t'explicaré de PEPA, és el projecte Educa, Protegeix i Aprèn.
Está adreçat a nens i nenes d'entre del segon i tercer cicle d'educació primària. Molt bé. I el que volem fer són xerrades a les escoles per donar a conèixer els drets dels animals, començant des dels més petits. Creiem i sabem que si conscienciem a la societat, començant des dels nens, ells creixeran amb la idea que nosaltres volem que tinguin dels animals, que no són una cosa més, sinó que són un ésser viu que té les seves necessitats. I aquesta activitat la feu mitjançant un gos, l'acompanyeu? No, al principi començarem anant a les escoles a fer les xerrades. Després veurem com reaccionen els nens i si les escoles, perquè clar, sempre s'ha de demanar permís a les escoles, ens faciliten l'opció de portar un gos, evidentment anirem amb un gos. Cap problema. Quin altre teniu de projecte? Tenim la Hucha de Lupe, que és una guardiola totalment solidària, que l'entreguem de manera gratuïta als nens i adults que s'interessen quan venen al nostre stand, que muntem a diferents centres comercials. I aquest projecte el tenim adreçat per potenciar la figura dels padrins. Els padrins són les persones que els estimen molt els animals, però no poden tenir un animal a casa. Per tant, apadrinen un gos, donen una quota mensual i aquest gos és el seu gos i els caps de setmana el poden anar a visitar al refugi, el poden treure a passejar, jugar amb ell, etc. Que és similar al voluntariat, diguéssim, al voluntari. Exacte, sí, els voluntaris són gent que viuen o en el poble del refugi o que viuen a prop. És a dir, que dediquen més hores als voluntaris. Exacte. I, en canvi, l'apadrinament, simplement anar a passejar el gos de tant en tant. Sí, d'alguna forma. Sí, o si el gos necessita algun tractament veterinari específic, s'ha trencat la cama i necessita operació, doncs amb els diners d'aquest padrí podem financiar l'operació de l'animal apadrinat. Un altre projecte, m'havies dit que teníeu tres en marxa? Sí, tenim, bueno, a principis del curs escolar, a mes de setembre, al voltant de la Mercè, organitzem a Barcelona, ja portem dues edicions, l'exposició d'Art som animals. Aquest any passat vam reunir fins a una vintena d'artistes, tant nacionals com internacionals, els quals ens van donar les seves obres d'art per quan les venguessin, tinguéssim tots els beneficis de l'obra. Llavors, d'aquesta manera podem millorar les instal·lacions del refugi que tenim a la Bisbal de l'Empordà. Aquests projectes ja estan en marxa, estan funcionant, i en teniu de projectes nous? Sí, tenim projectes nous, tots encara s'estan coent una mica. Bàsicament el que volem també fer són tallers d'educació canina i també volem portar a terme un estudi de control de gossos potencialment perillosos, els coneguts PPP. Volem ajudar la gent que s'interessa per aquest tipus de gos, què és el que ha de fer, resoldre dubtes sobre la llicència, sobre les necessitats especials d'aquests gossos i, sobretot, també, el de sempre, conscienciar que és molt millor adoptar que no pas comprar. I hi ha molts abandonaments de gossos? Malauradament, sí. En aquests dies de crisi estem rebent moltes trucades i molts correus electrònics de famílies que, degut a la crisi, no es poden fer càrrec del seu gos. Llavors, per això, necessitem un altre cop conscienciar a la societat perquè això és un ésser viu que necessita una família, un entorn que l'estimi. Però sí, n'estem rebent bastants. Habitualment, quin és el problema per abandonar un gos? Quin és el més habitual dels problemes? En tenim diversos. O la dona que s'ha quedat embarassada i ja no pot tenir cura de l'animal. O que s'han quedat sense feina i no poden fer-se càrrec de l'animal. O l'altre dia també ens va entrar un altre cas d'una parella d'avis que tenen la filla que viu a l'estranger i que necessita la filla que els avis cuidin de les nenes. I el gos de 10 anys han de fer alguna coseta amb ell. I ens van trucar per tenir idees, a veure si els podíem ajudar. Sí, que suposo que això també és un trauma per les persones, no? Hi ha molts casos que han d'abandonar el gos per motius importants. Clar, clar. Per exemple, una malaltia, que hi hagi una parella, o grans, o que van amb una residència, exacte. Exacte, sí. Doncs pot ser un problema tant per la persona com per als animals. Sí, és un trauma tant per la gent gran com per l'animal, perquè l'animal acostumat a una rutina diària, que normalment són animals vellets, a una rutina diària amb un menjar especial, etcètera, doncs que han de ser adoptats o han de ser abandonats. Però nosaltres intentem que no abandonin, evidentment, a cap gos. I intentem donar-los en adopció. Nosaltres volem donar l'enhorabona a la Fundació Altarriba perquè realment
tenen un refugi fantàstic. L'heu pogut veure. Últimament doncs, hem tingut uns gossos aquí, hem fet un reportatge fa un mes aproximadament, i realment jo crec que hi ha pocs refugis, no solament a Catalunya, sinó a nivell d'Espanya, perquè estan molt bé, vull dir, tenen inclús una piscina per banyar-se, és una gossada. Tenen moltíssimes coses. Bé, ens està entrant una sorpresa aquí al plató. Ara volia parlar de les adopcions. Com et dius? Isis. Isis, i què portes? Doncs porto un cadallet que ens van deixar abandonat allà. Sí. I bueno... No ha nascut, al refugi? No. Ha sigut abandonat? Sí, ens el va portar un noi a les oficines, dient que, bueno, que a la seva germana li havien donat pel carrer i que no sabia què fer amb ell. I, evidentment, pues, bueno... I ara el doneu amb adopció? Sí. Bueno, ara encara no, vale? Perquè encara està amb el vivador. Però tinc entès que l'haveu penjat al Facebook i teniu una llista molt important d'adoptants, no? Molt. Sí, i ara què fareu? Home, fem una tria. Evidentment, jo em llegeixo tots els qüestionaris que m'arriben i triaré a la persona que vegi més indicada per ell. Quins requisits busqueu amb la persona? Ja no dic que, diguéssim, segons el tipus de gos, suposo que busqueu una persona d'un tipus o diferent, no? Exacte. Tenim moltes peticions de molta gent que vol cadallets. Evidentment, els cadallets no els abandonen així com va passar en el cas de Pepote, que és el nom del nostre cadell. És una monada. Aleshores, el que demanem sempre és que ens enviïn un correu electrònic. La Isis, que és l'encarregada, té aquest sexto sentido i aleshores fa una criba de totes les famílies que ens envien els qüestionaris reomplers. Quan ella els hi envia, els omplen i ens els retornen a nosaltres. I aleshores tenim alguns barems que volem saber a veure on dormirà el gosset, amb qui es quedarà, si la família treballa molt, quins horaris té, si té animals de companyia o si té nens petits o gent gran, etc. Són diversos temes que hem d'anar mirant per donar en adopció a la millor família. Jo suposo que al marge del tipus de persona, del tipus de família, també doncs, veieu les necessitats que té el gos perquè les puguin cobrir aquestes persones, no? Home, sí, clar. Cada gos a sobre és diferent i té unes necessitats diferents. No és el mateix un cadell que un gos ja gran, evidentment. Clar. Llavors, clar, o sigui, la gent el que ha de tenir molt clar és que un animal necessita molt més que no només menjar i aigua. Val? Un animal pot ser que tingui un accident i se li hagi de portar a ingressar. Això té un cost important. O fins i tot també que hagi de ser operat. I això també s'ha de tenir en compte. No se li pot donar un animal a una persona pues, que no té la idea clara, no sap el que és tenir un animal, la responsabilitat que comporta. Que comporta. I bueno, vull dir, això i... Sí, sí, déu-n'hi-do. Es dona casos de que tornin algun gos que s'ha anat amb adopció? Pocs casos, perquè ja et dic, la criba és molt forta. Fem un estudi realment bo. A més, la Isis va visitar la família allà on portarem en adopció. Fem un seguiment superacurat. Sí, sí, exacte. I a més, demanem fotografies de com està l'animal al cap d'uns mesos. I, o sigui, molt poques vegades ens ha passat. De fet, jo ara mateix no recordo cap ni una. Però, a veure, tot pot ser. Sí, sí. Té un cost el adoptar un gos? L'adopció, sí. Té un cost. Té cost de 150 euros. Però, clar, això va inclòs a la desparasitació de l'animal, va inclòs a la vacuna, el microxip i l'esterilització. Això, si ho fessis a un centre veterinari normal, et suposaria un cost molt, molt més elevat. Quan entregareu? Mira, el Pepote l'entregarem... Sí, el Pepote l'entregarem quan ja tingui les dues primeres vacunes. Val? Perquè, bueno, s'ha de ser responsable i pensem que fins que no tingui les dues primeres vacunes no pot estar amb una família. Doncs ja veieu, teniu el Pepote, que el podeu adoptar. Entreu a la llista, poden entrar tranquil·lament. Teniu el telèfon de la Fundació Alta Riba i podeu adreçar-se directament a la pàgina web també i a través, com ho hem anat fent aquestes setmanes anteriors, que cada setmana han donat un gos en adopció i molts de vosaltres doncs, heu col·laborat. Jo us demano des d'aquí que continueu col·laborant, perquè ja veieu, aquests gossos doncs, estan desitjant tenir una família de companyia. Aquest ara ni se n'entera, però n'hi ha...
D'altres que sí, estan pobrets i a més les temperatures superbaixes, això vol dir que no ho estan passant massa bé, tot i que felicitat a la Nila sobre el refugi que tenen, però no deixen de passar fred perquè no deixa d'estar a l'aire lliure, tot i que vosaltres li aporteu mantes, sí, tenim les mantes, no? Està, però clar, no és el mateix que tenir... Que està doncs, amb la caliu d'una família. D'una família, i sobretot el contacte amb els humans. També hem de felicitar els voluntaris que estan allà i que nosaltres ho hem vist quan hem visitat doncs, el refugi i realment estan funcionant i tenen els gossos de meravella. Quants gossos teniu ara en aquests moments? Al voltant d'uns 60, 60 i algo. Sí. Sí. Multiplicat per moltíssims del nostre país, passen, jo diria, de 1.000 i de 1.500 gossos tranquil·lament i de gats idènticament igual. Per la qual cosa, si penseu en adoptar, doncs aneu o teniu un gos, aneu a un d'aquests refugis, val la pena, doncs fareu feliç el gos i també vosaltres estareu feliços, perquè a més us ajudarà a fer coses que no fèieu fins ara. Per exemple, el que és caminar. La majoria de nosaltres ens hem proposat caminar a partir de primers d'any. Molts no ho lograrem. Si tenim un animal que ens lo demana, ho lograrem. Moltes gràcies, per la vostra companyia, per estar aquí amb vosaltres. I ara nosaltres anem a veure un gos espectacular. Es tracta, com sempre, la perruquera Lluïsa, doncs ens ensenya cada setmana un gos de competició recient pentinat i tallat el cabell, que és una preciositat. Aquí Armani. Armani es un macho de caniche gigante blanco, es joven y se están dejándole crecer el pelo a sus propietarios para que lleve un corte escandinavo. Lo que estamos haciendo es hidratando su pelo, cada semana se lava y se hidrata su pelo y se recogen en coletas para que no le moleste y también a la vez para protegerlo y que crezca más. Dentro de la coleta lo que hacemos es ponerle un poco de hidratante y recogerlo. Así no hay ningún desgaste ni se enreda y para él es más cómodo. El corte escandinavo es un corte de exposición, en el caso de él es un pupi, que de aquí un tiempo pasará a ser un escandinavo, será un second pupi. Lo que hacemos es modelar con la tijera el cuerpo, marcando los cuartos traseros, sus angulaciones delanteras, y dejamos más cantidad en el bombo, mucho más pecho y más volumen en la parte de las costillas. Quina preciositat de cadell, és una passada. Qualsevol no s'enamora d'un animal d'aquestes característiques. Bé, donem pas ara al que és el consultori. És aquell fil conductor que us deia al principi, cada dia de la setmana tenim aquesta secció que la dediquem a parlar de plantes també, de tant en tant d'animals de companyia, però sobretot de planta, i és aquest fil conductor que ens fa arribar de dilluns a divendres parlant sempre de plantes, les nostres amigues, les plantes, els arbres i les flors. Comencem, com sempre, recordeu-vos doncs, això, les vies que teniu de contacte amb el programa. El jardí, @eljardidecarlesherrera.com, el correu electrònic, a través de les xarxes socials, doncs, Instagram, Twitter, Facebook i la nostra pàgina web. La podeu visitar i deixar la vostra consulta o missatge, que ens agraden molt els missatges que ens feu arribar. Doncs comencem per la primera de les consultes que contestarem avui. Es tracta de la Paquita Adamus i ens diu que té un hort al balcó, i té diverses consultes, tot i que al final
només ens fa una de totes les consultes que volia fer. Suposo que s'ha quedat a mitges. Ens parla de l'ananà, aquesta planta de la pinya, que podeu tenir a casa vostra. Simplement es tracta de tallar doncs, la part de dalt de la pinya i plantar-la, i arrelarà i formarà una planta nova, i a més, si el clima és càlid, doncs ens donarà una pinya a la llarga. Ens comenta que té les fulles marrons i no sap si li falta, li manca adob o té algun altre problema. A priori, la planta està perfecta, és possible doncs, que l'afectament que té vingui provocat per el mal temps, per les baixes temperatures. Hem de pensar que es tracta d'una planta de clima tropical, subtropical, i que, depèn on està plantada, doncs pateix aquesta rigorositat que ens ve habitualment a l'hivern. Ho passa una mica malament, però no pateixis que viurà en perfectes condicions. La resta de plantes que tens, jo et diria que estàs abusant massa de la humitat en les plantes, perquè estan creixent dèbil, diguem, aquestes faves, i estan creixent amb certa debilitat, per la qual cosa intenta no regar amb excés. Recorda que, tot i que s'ha de regar a l'hivern, però depèn de la zona on visquis, doncs la humitat és bastant constant i això fa que la terra s'humitegi bé. És molt important no deixar-la assecar, no deixar assecar la terra, però sí mantenir-la un pèl humida, però no regar amb excés, que tant és dolent l'excés com la manca. Per tant, hem d'intentar regar el mínim possible. Adobament, doncs, si vols adobar-les, les pots adobar amb adob orgànic. I ara anem per la segona consulta arribada aquí al programa, bueno, de tantes que arriben, perquè arriben moltíssimes consultes, ja us ho vaig dir ahir o abans d'ahir, us ho recordo de tant en tant, que arriben moltíssimes i no les podem contestar totes. Acabem contestant-les, però triguem una mica, així que paciència, que tot arriba. Doncs bé, anem a contestar l'Eulàlia Ruiz, que ens diu que té una iuca i que ha crescut amb excés. Què fa amb ella? Doncs cap problema, aquí tenim a l'estudi, en tenim una, suposem que és aquesta que podeu veure amb imatges. És una planta molt forta, per tant, pots tallar per allà on vulguis, sense cap mena de problema. Mentre més avall tallis, amb més força rebrotarà, tant si és d'exterior com és d'interior. La que tenim aquí doncs és una planta que és d'interior totalment, però és la mateixa iuca que plantem a l'exterior. I amb la resta de poda podries fer altres plantes. Tot el que sobra, és a dir, tu talles el més avall possible, t'abrotarà amb moltíssima força i totes aquelles branques sobrant les pots aprofitar per fer-ne noves plantes, sense cap mena de problema. Ho pots fer ara, en aquests moments, si t'espera, si és d'interior, doncs esperar millor el mes de març, i si és d'exterior, ho pots fer sense cap mena de problema en aquests moments. Si està en una torreta, doncs trasplanta en una torreta de mida superior i sempre utilitza terra de qualitat. És molt important perquè la planta es desenvolupi sense cap mena d'esforç. I això, doncs, si té bona terra, això ja ho fa. Creix amb una exuberància tremenda i creix amb una vitalitat que no la té quan la terra no és l'adequada. Doncs anem a contestar l'última consulta que contestarem avui. Es tracta de la Maria Josep Torell i ens comenta que quan es poden podar les hortènsies. Les hortènsies, ho he dit en moltíssimes ocasions, la millor època per podar-les és el mes d'agost. El mes d'agost és el bon moment per podar-les, perquè d'aquesta forma ens assegurem que florirà a l'any següent. Si les podem ara, que també és època de poda, perquè ara és el millor moment per podar tot tipus de planta, però l'hortènsia té aquesta altra època de poda, poda en verd, que es diu, que és tallant una tercera part del seu brancatge. A l'hivern es pot podar dràsticament, és a dir, deixar uns branquillons de 5 centímetres aproximadament i la resta tot fora, obrint-la cap a l'exterior i traient-li tot el que hi ha al centre per tal que es desenvolupi millor, que penetri la llum a tot arreu i d'aquesta forma doncs, creixerà amb molta exuberància. És molt important la poda d'estiu, per això que us he dit, perquè florirà al 100% doncs, a la primavera. En canvi, si la podem ara, si la primavera s'allarga, és a dir, amb pluges i amb baixes temperatures, doncs no es podran formar, o millor dit, l'hivern és el que s'allarga, doncs no podrà formar els borrons florals i això farà
que la hortensia acabi florint poc o acabi no florint, sobretot aquelles que estan en climes rígids. I ara, per finalitzar, tenim aquestes imatges que ens envieu cada setmana, que ens feu arribar doncs, a través del correu electrònic, i són unes imatges magnífiques. A més, això dona peu a que a la resta de televidents doncs, vegin com es cuiden aquest tipus de planta. Comencem per la Montse Oliver, que ens ensenya doncs, una imatge molt simpàtica. És una imatge, veieu, ens comenta en peu de foto, al meu animal de companyia, la meva gosseta, li encanta el jardí de Carles Herrera. Doncs moltes gràcies, una imatge simpàtica. I ara anem a veure la imatge que ens ha enviat la Montse Llaurador. Doncs es tracta d'un cactus, un ferrocactus preciós. Veig que el té perfecte perquè no té cap ferida ni cap altre problema, i això vol dir que les cuida perfectament, envoltat de terra volcànica, que dona aquella sensació desèrtica i que augmenta més la vistositat i l'exuberància d'aquest cactus. Doncs bé, avui hem tingut un programa molt, molt complet. Hem parlat de plantes, hem parlat d'animals de companyia. Jo crec que hem fet una secció dedicada als nostres animals de companyia fantàstica. Us hem ensenyat un gosset preciós, us hem donat l'opció d'adoptar un nou gos, i ja sabeu, teniu que trucar a la Fundació Altarriba, i ells us ensenyaran els gossos que tenen i us recomanaran el que millor us va. Això sí, teniu que estar segur de que podeu prestar-li les atencions adequades perquè aquest gos doncs, visqui en harmonia amb tota la família. Fins aquí el que ha donat de si el programa d'avui. Espero que sigueu molt, molt feliços i, com sempre, us esperem dilluns. Bon cap de setmana i visiteu parcs i jardins, que n'hi ha de preciosos al nostre país. I, com sempre, que les flors i plantes us acompanyin.